Enguany, la contracorrent també va abraçar categories infantils. Tres curses, diferents edats i cap classificació. Només un denominador comú, la diversió. Els més petits volen una nova cursa l'any que ve? Sí. Sí? Sí. Sí, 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 per quin motiu? Aviam. Perquè sí. I és que a vegades, com deia Johan Cruyff, no fa falta afegir res més. Bé, l'organització només va trobar a faltar una cosa. De la participació pel que fa a gent de Santa Eulàlia, tampoc és que hagi sigut una àmplia majoria d'aquests 100 escaig participants que hem dit. Del poble ha participat gent i n'estem contents i agraïts, però també n'esperàvem una participació més elevada pel que fa als habitants de Santa Eulàlia. La solució a aquesta petició es desvetllarà a la tercera edició de la Contracorrent l'any que ve. De moment, segons apunta l'organització, el segon aniversari ha anat més rodat que el primer. Moltes coses també han anat molt més fluïdes, sobretot les inscripcions i la col·laboració de la gent. És a dir, molta gent anònimament s'ha apropat a preguntar què podia fer per col·laborar amb la cursa i des de l'organització estem molt contents i agraïts a les persones que anònimament han col·laborat i també les entitats com Serfoto, Protecció Civil, Càritas, etc. Canal 7 va gravar la cursa des de fora, però també va decidir viure-la des de dins. Ara bé, el fred o la distància ens va perjudicar clarament. A la milla de Festa Major, si ho recordeu, vam quedar primers. Així que no patiu, ens tornarem a veure les cares.